Com H, com súper. ¡Aigua! Bueno. Hola i benvinguts al llegat d'X-Men. Ja sabeu, aquesta sèrie on juguem a jocs de lluita amb el nom d'X-Men. I aquest és el penúltim. Així que doneu-li molt like, apoyeu-lo fort perquè el pròxim que es ve és molt difícil. Que hola, benvinguts al moviment ondulatori, el meu Nick Bloguer. I avui jugarem al Mutant Academy 2, possiblement el millor joc de Play 1 d'X-Men. Comencem amb el vídeo. Ui, hi havia molts més personatges. Mira la pícara, no sembla ella. El Forja, mola molt. Hòstia, quin canvi d'il·lustració, no? Si el Forja mola, que te cagues. Però la Rogue, Nightcrawler, Magneto... Ui, el Magneto, mama. Estúpid and sexy Magneto. Com? Hòstia, espérate. Aquest sí que no li passa... Aquest joc és bo. Aquest joc sí que no li passa lo del... lo de l'1. Ara. A bimbo, vale. Sabem jugar. Sabem jugar. Dificultat per defecte, no som aquí uns experts en aquest joc. Ostres, doncs mira, el Nightcrawler té bons especials amb el que és el Forja, que té el cap endavant, cap endarrere. Que amb el... amb el Gambit costava fer, eh? Hòstia, pues... Què fas, loco? Vale, vale, vale. Recordem que apretant aquests botons tenim un counter. Oh! Bé. Aquest és en francès? Per què? No? Ara! Bona. Bona! Hola, que ràpid! I la barra de vida! Nightcrawler, que no m'ha fet falta fer un especial ni res. El Magneto aquí, sense casc, amb rínxols. Increïble. Mira el planeta Terra poligonal. Bro, vale, vale. Quieto. Vale. Que jo no sé jugar. Que jo he vingut aquí a fer un jijis, Magneto. Magneto, cabrón. Com H, com súper. Aigua! Bueno. Por favor. Mare meva, que cabron! Ha tornat el Magneto del Children of the Atom. No, si això no és cross-up... Si això no és cross-up, jo ja... Vale, això sí que és cross-up. No, tio. Afal! Tu no! Ah, li han tret a l'agarre guapo. No. Ai! Porta això de defendre't, Magneto dels collons. Sisplau. La pillada més guapa de tots els jocs de lluita, la del Magneto. Fota't, fill de puta. No, no, no. Tu cap a la cantonada. O no, però bueno. Després del que em va fer el Children of the Atom, no... Lo del Prey, lo de Prey no... no va per ell. Ole! A bimbo!
Toma, Gunter. Ah, bueno, vale. Jugant com un boig està bé. Començarem amb una coseta en aquesta ronda, vale? Ah, mira, Blue Sabertooth. Anem amb... Però bueno, per què aquí... Sí, pilla'l. Sisplau, que vull full combo. No, és boníssim, aquest joc. Aquest joc és molt bo. És contra la màquina, però... Però hi ha una comparació bestial entre el que feia la màquina en el primer joc i en aquest. No serveix per res. Aquest atac és... es veu molt bé, però... Fes el súper... No. Vendrà pel cul. No? Counter? No! El Zangief ha tornat en forma de xapa. Que és un altre command grab. Uau, això treu, eh? Oh! Queda aquí, per favor. Per favor. Me cago en ta puta mare. Què ha passat? S'ha menjat el hitbox de la meva espasa. Un altre cop, un altre cop. El retris automàtic, s'està bé. Per llest. Vale, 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 vale. He d'oblidar-me de fer aquest atac, eh? Perquè si no... No, no, si el Magneto serà fàcil. No, m'he equivocat de botó. Vale. No, si ja no pots saltar en el joc de lluita, que serà el següent. No! Oh, convea! Vale, ok. No. Tu a lo millor ni no, vale, però jo no. Ni oblí ni perdó. Per què pressiono? Si sé que atacarà. Ah! Vale, no. Això era així? Com era? No! Mentider! Pim! No! Pim. No. Pim. Bona. Mira Spider-Man. Darrere ja. Mira'l. I un Sentinel. Però bueno, si no havia acabat el ready. Cabron. Com jo et faci la pillada... Però bueno, Ciclop... No? Què tal si no m'oblido d'un botó? Què tal si no m'oblido d'un botó?
No sé si també estem més temps a la Danger Room, que és la, com el, la d'això del training de, dels X-Men. Bona, bona, bona. No! La cançó dels 90, dels 2000, perdó, que sembla que t'estiguin venent un trina, tio. On vas tu a fer mix-up de garres, tio? Que ets la IA del look de la demo de Street Fighter 6 o algo? No! Un altre cop. No. Això està funcionant. Però mata'l. Pip, pip, pip. No. Però bueno. No, és que els jocs ara són més agressius. Ara es treu molta vida per un combo. Ara, clar, sí, sí, juga això. Juga això. Que dos entrades estan mort. Tres combos i estan mortíssim. El Wolverine dolent. El Wolverine Akuma. Akuma Borin. Defend yourself. Wolveruma. Special delivery. Special delivery. Vale, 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 crack. Lego Yotin. No. Vale, vale. Si ens hem de defendre, ens defendem. I l'espasa què? Te la menges? A veure, jo m'he gastat una barra per fer jo. M'he gastat una barra per fer una pillada. I tu m'agafes amb la normal. Això no és just. Jo aquí, si jo em gasto una cosa, vull que funcioni. Ah, vale, és que està fent. Està fent. Doncs pues vale, no. Si tu no vols que jo... Joc, si tu no vols que jo salti, no salto. Procedim a saltar. Toma. Toma. Si tu vols això, joc, jo jugo això. I aquesta pillada! Ei, Roger! Gràcies per la raid! Gràcies! A few moments later. Doncs aquí estem, amb el llegat dels X-Men, que ens agrada molt els X-Mens. Sobretot a l'X-Men 97, la nova sèrie de Disney. I ja em vaig dir, pues per què no juguem a tot el que porti X-Men en el títol? Que sigui de lluita i porti X-Men. I aquí estem. Sent maltractats per el Lobezno dolent. Amb la millor pillada del joc, per cert. Perquè mentre... Mentre jo tinc... Hola. Perquè mentre jo tinc això, ell té, ell fa Matrix. Uf, com es mou. Ui, quasi el pillem. Bona. Bona, bona, el poder de la raid. I forgive you. Hola, que hostia. No. No. Vale, ve. Ve. No. Vale, sabem l'autèntica salut del Lino, no? Que és el rec aquest. Oh, fàcil. Buah, abans ens ha fotut una pallissa i ara no. Això sí, never forget el que vam fer en aquest joc en l'1 i el 2 amb la mística, eh? Què va dir? Què li fiquem a un X-Men que es pot transformar a el que vulgui? Quins atacs li podem donar?
Don Re. Don Re, tú fícale una arma. Fícale una escopeta y que dispare. ¡Oh! La parad. Para una técnica. Ya vos con caís. Cumplata un combo, no, ¿para qué? Yo me disparo a mí, matéis, no te preocupes. I forgive you. Bueno, si no te aferré, te ha pagado una miqueta. O oh, buena. Pero bueno. ¿Cómo he feito yo? Vale, vale. Estén descubriendo cosas. 2025, 2024 y descubriendo cosas. ¿No? Vale. Chacachat al dash. Increíble. A escopeta, a escopeta. La maquinita, la maquinita. En vez de lo gatito te da campanita. Ya está. Era la mística, la dolent final de aquest joc. Y un señor volent. Ah, sí, bueno, mira. Por la mística, volia assassinar el Charles. Al Carles Xavier. Técnicamente, me he visto un vídeo que técnicamente el Nightcrawler es el fill de la mística, per tant, germà de la Rogue, pero yo ya desconec més coses del Sigmen. Per això s'abracen ara mateix, perquè és la pau maternal. Doncs molt bon joc, eh? Ara mirem quants personatges té i algun que ens agradi més. Doncs té 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, perquè deuen estar... perquè deuen ja haver dos desbloquejables, i em sembla que en aquest, ficant algun còdic, estava l'Spiderman, perquè també és un X-Men. Per la broma, el van ficar. A veure si trobo el còdic. Select, a baix, R1, L1, R1, L2. Hòstia, l'ha fet? Toma! Oh, lo de xiripa la primera! Maravilloso. ¿Qué está aquí? Está el Juggernaut, la Psylocke. Mira el Xavier. Mira el Xavi. Y para algún cantote que está el... Mira el Spiderman. No estaba tronat. A ver, al Xavier es una cosa, ¿eh? Mira. Después fue Spiderman, pero ahora Charles, ahora Carles Xavier. Porque no se atrevería un mic a dir com surt. O sea, si ahora pregunto para el chat cómo sura al profesor, tratarse de cama. A puñetazo total. La... Sí. Ay, no sé, en tiendas espaciales, no sé. ¡Oh! ¡Hem descubierto un! Es la hostia, es el millón personaje de Joker de la historia. ¡Oh! Tachumaki. Ya falta el dash y aquest aquí. ¿A qué no le envís? That was one of the dumbest fucking things I've ever seen in my life and I loved it. Hasta fet per la risa. No em puc creure que sigui així. És increïble, és el millor. Si ja ho heu vist, anem a provar l'Spiderman. Mireu el Charles aquí dalt. És possible. És el... Web swing. Vale.
I això es feia Tatsumaki, deu ser un counter. Aquest sí. Vale, i això és Hadouken. Oh, Chun-Li. Vale. Shoryuken. Hòstia, està guapo, eh? Està guai. X-Men Mutant Academy 2. Directament, i ho diré sense embuts, és el millor joc de X-Men de la Play 1. Albert, però que està l'X-Men vs Street Fighter, Albert, que està el Marvel... El millor joc, per què? Perquè les primeres versions que van arribar d'X-Men vs Street Fighter, X-Men Mutant Academy, estaven capades, o sigui, no... Si les proveu ara, veureu que els hi falten sprites, veureu que no té canvis, veureu bastantes coses molt diferents a lo que és el joc real d'arcade. Aquest joc és una millora del que vam veure al Mutant Academy 1, aquest joc... Ja els inputs estan arreglats, més ninots, molt més secrets, molt més difícil, perquè el primer, el que vam jugar fa temps, l'X-Men Mutant Academy 1, va ser un passeig, o sigui, va ser molt senzill. Aquest ens han matat diverses vegades, ens han fet combos que digues, me cago en la leche, que no surto d'aquí, que m'ha agradat molt. Ostres, que dona per moltes hores, si no et saps el truco, si et saps el truco, doncs tens el millor personatge del joc, que és el Charles Xavier, i ja està, i et passes... I t'ho passes molt bé. O sigui, no estàvem acostumats a tindre aquests jocs amb aquesta estètica, o eren 3D sencers, o no solia donar-se aquesta versió 2D 3D o 2.5, que seria ja tan habitual a la temporada de Street Fighter 4 i aquests. Però, que sorprèn molt. Si heu de provar un dels dos, X-Men Mutant Academy 2, de què arriba? I si voleu jugar a altres jocs, us recomano que jugueu al Batman vs. Capcom, a l'X-Men Children of the Atom, que us recomano fortíssim que us mireu el vídeo d'X-Men Children of the Atom, Cota, perquè ja mostrem un vídeo de com es juga realment, després el juguem a la nostra manera. Així que està molt bé. Doncs això, que X-Men Mutant Academy 2 és l'hòstia, jugueu-lo amb uns col·legues, aficioneu-vos al sistema de counters que té, que és molt divertit, és que per tant, potser si tens un counter, que recorda molt el focus de Street Fighter 4, jo ho deixo aquí i després que cadascú ho vulgui pillar. Però sí, aquí ja vam pillar l'estètica de X-Men vs Street Fighter, Marvel vs Capcom, amb aquests combo aeris, la van aplicar bé, van agafar counters, van agafar supers molt vistosos, i aquest és un joc de lluita que jo puc dir que està 100%, molt inspirat en la peli, més que en l'univers, però aquest sí que puc dir que és un joc de lluita com toca. Abans, a l'X-Men Mutant Academy passaven coses, tenia bitxos. I dit això, espero que us hagi agradat molt el vídeo. No li m'agrada subscriure's i el botó de la campaneta perquè no recorda cap dels nostres vídeos. Agrair als mecenes que es deixen els diners en aquests vídeos. Sense vosaltres no seria el mateix. I ja faig els vídeos que a mi m'agrada, però sense vosaltres doncs ja hauríem molt menys. Si també voleu ajudar econòmicament al canal, que sapigueu que ho podeu fer a través del ClapClap, del Ko-fi o amb la subscripció Prime, que és gratuïta, si teniu Amazon Prime. I dit això, espero que us hagi agradat i ens veiem en el pròxim. Adeu!